Com esteu? Aquests pròxims dies el temps seguirà sent bastant estable, però estem a l'espera d'alguns possibles canvis cap al final del cap de setmana. De moment, mirem els mapes de nuvolositat i fixeu-vos com aquest dijous, divendres i de cara al cap de setmana seguirà havent intervals de núvols, tot i que aquest dijous i divendres seran més aviat núvols prims i farà més sol, sobretot en comarques de Girona i Barcelona, que no pas en aquests últims dies. En canvi, de cara al cap de setmana sí que tornarem a parlar d'una nuvolositat més variable en general, d'un cel mig ennuvolat, segurament amb més núvols de cara a diumenge que no pas de cara a dissabte, sobretot al sud de Catalunya. Si ens mirem les precipitacions previstes per dies, veureu que hi haurà poca cosa a destacar aquests pròxims dies. Sí que és possible que divendres hi hagi alguns ruixats més en punts del Pirineu, però serien més aviat fenòmens bastant poc importants i a l'inici del cap de setmana el temps tampoc hauria de canviar. Estem més pendents, però, del que pugui passar a més llarg termini o a mitjà termini entre diumenge i sobretot de cara a dilluns, perquè si ens mirem els mapes de probabilitat que arribi a ploure en algun moment del dia, que són els més fiables en aquest cas quan parlem de previsió a mitjà o llarg termini, el que veureu és que de cara a diumenge es comencen a dibuixar probabilitats altes que arribi a ploure en sectors del sud del País Valencià, sobretot sud-est de la península, i dilluns fins i tot ja augmenten les possibilitats que també arribin alguns ruixats a Catalunya, sobretot a la meitat sud. Per tant, haurem d'anar veient com s'acaba desenvolupant aquest canvi de temps, però alguns models de previsió apunten que podria ser aquesta la circumstància més probable. Pluges destacables al sud-est de la península i ruixats que també acabarien arribant de cara dilluns a Catalunya. Si ens mirem els mapes en altura de temperatura, veureu que es despenjarà una bossa d'aire fred de cara al cap de setmana, al voltant de dissabte a diumenge. En aquesta actualització del model de previsió sembla que aquesta bossa d'aire fred es quedi més aviat cap a Madeira, com esteu veient, o sud-oest de la península, però alguns models l'apropen més cap a nosaltres i això és el que faria pensar que podríem tenir aquestes pluges de cara a dilluns, sobretot, o potser ja en algun ruixat més puntual de cara a diumenge. Més enllà d'això, hem de parlar també de les temperatures. Si ens mirem els mapes de moviment de masses d'aire, veureu com aquest divendres entrarà una llengua d'aire més càlid, però que ràpidament quedarà escombrada altre cop per aire més fred de cara al cap de setmana. Per tant, el que esperem pels pròxims dies són temperatures una mica més altes al migdia aquest dijous i aquest divendres, però en canvi el cap de setmana tornaríem a valors bastant més similars als que hem anat tenint aquests últims dies. Ambient bastant normal de primavera i, per tant, en migdies no especialment càlids. Probablement la setmana vinent, com a mínim fins dijous, seguirem amb aquesta mateixa dinàmica. Poca calor, o si més no, calor poc estiuenca, temperatures bastant normals per l'època o fins i tot una mica fresques. I per últim parlem també del vent, que serà també un dels protagonistes d'aquest tram final de la setmana lectiva, sobretot de cara a divendres, tornarà a bufar de garbí. Aquest dijous pràcticament no es deixarà sentir enlloc, però divendres sí que bufarà de garbí altre cop amb ganes a la Costa Brava, es deixarà sentir en altres punts de la costa, en sectors de Ponent una altra vegada, i cap al final del cap de setmana, amb aquest canvi de temps que podria arribar, fixeu-vos que al Mediterrani, sobretot al sud-est de la península, es dibuixen vents més destacables de llevant, gregal, aquest canvi de temps que s'insinua i que probablement també comporti una mica més de vent a Catalunya en l'inici de la setmana que ve. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens feu arribar.